dies estem en el segon dia, és l'hora del lunch i un ja es pot donar compte de com està disfrutant la gent del Congrés. O sigui, l'atmosfera és estupenda. I això no només és perquè la gent sigui simpàtica, perquè el tema és interessant, perquè han vingut de molt lluny i estan relaxats, és perquè l'organització, i això no és mèrit dels que els anomenem organitzadors, està molt ben feta. O sigui, l'organització està pensada perquè la gent estigui còmoda, perquè la gent estigui atesa en tots els minuts i perquè hi hagi sempre algú que doni una resposta que sigui pràctica, que deixi a la gent, que ja sabeu com va la gent per els congressos, que deixi a la gent tranquil·la per sentir les conferències. Què més podem demanar? Així és que jo faria una menció especial, per supost, a l'agència que s'ocupa de la secretaria tècnica, absolutament. Però aquesta agència tècnica, o sigui, jo no l'he conegut perquè m'ha vingut del cel, sinó que l'agència me la va recomanar l'agència de congressos de la UAB, que forma un equip capitanejat per l'Assumpta Cross, per l'Alexandra García, per la Meritxell, que són persones que estan atentíssimes a tot el que l'organitzador, perquè ja sabeu el que triga a fer un event d'aquestes característiques, que ve gent de per tot arreu del món, triga molts mesos. I en tots aquests mesos se treballa i se disfruta, perquè són gent molt responsable, estan sempre, no van a darrere, no van per davant de tu a vegades. Com vendria a fer, anem a fer, o sigui, és un plaer, realment són gent molt complidora, són gent molt imaginativa i que s'adapten, en aquest cas ho tinc que dir, a més de tot cor, s'adapten a la realitat del que l'organitzador del congrés té, és així, no? O sigui que, fantàstic, moltes gràcies.